Hola, em dic Muriel i us recomano el llibre Descubrimiento Fantástico en Vivi Secret. L'autor és en Leon Imaje i està escrit en castellà. És molt divertit. El llibre tracta de que l'avi d'un nen que es diu Dodomo li regala un gos que es diu Charlie, que fa unes coses molt estranyes, com ara vestir-se ell sol, es posa de peu, fa unes coses increïbles. És molt guai. Si el llegiu, espero que us agradi tant com a mi. Gràcies per escoltar-me, que tingueu un molt bon dia.